Aquest és un espai produït a partir del material audiovisual de l'Arxiu de Canal Reus. L'atemptat de Cambrils d'agost de 2017. Els dies 17 i 18 d'agost de l'any 2017 han passat a la història com unes de les jornades més dramàtiques i luctuoses dels darrers decennis a Catalunya. Els terribles atemptats jihadistes que van colpejar Barcelona i Cambrils, reivindicats per l'Estat Islàmic, van causar un profund desassossec emocional en la societat. Cap a 2:15 de la matinada del 18 d'agost, en plena temporada turística i poques hores després de l'atemptat a la Rambla de Barcelona, un automòbil que circulava a gran velocitat va provocar el pànic i el caos per la zona del Club Nàutic i l'avinguda de la Diputació de Cambrils, tot embestint diversos vianants. Després que el vehicle topés amb un control dels Mossos d'Esquadra i volqués a tocar del Club Nàutic, 5 membres de la cèl·lula terrorista van sortir de l'automòbil amb explosius simulats enganxats al pit i armats amb ganivets i una destral. Tots 5 foren abatuts a trets pels agents dels Mossos. Durant l'incident, en uns moments d'angoixa i de por, molts cambrilencs i turistes que passejaven per la zona es van haver d'amagar dins els bars o els hotels. Els tècnics especialistes en desactivació d'artefactes explosius del cos de Mossos d'Esquadra van haver d'actuar per confirmar que els artefactes que duien els membres de la cèl·lula terrorista eren falsos. Tot i així, es va tardar unes hores en retornar a la normalitat. L'atemptat es va saldar amb la mort dels 5 jihadistes i d'una turista aragonesa i una dotzena de persones ferides. No és pas exagerat d'afirmar que la matinada del 18 d'agost, Cambrils va viure una autèntica nit de terror. Malgrat la tensió i el neguit d'aquells dies, la resposta de la societat cambrilenca a l'atemptat fou exemplar. Des del minut zero, les institucions i el teixit cívic i social van rebutjar categòricament la violència i el terror i van fer tot el possible per preservar la convivència dins el municipi. La comunitat musulmana de Cambrils també es va mobilitzar per condemnar els atemptats i solidaritzar-se amb les víctimes. De forma espontània, moltes persones van començar a deixar flors i espelmes a l'indret on es va produir l'atemptat per tal de retre homenatge a les víctimes. Al vespre del 25 d'agost, en la mobilització més multitudinària de la història del municipi, milers i milers de persones van recórrer el Passeig de les Palmeres rere una pancarta amb el lema «Tots som Cambrils», a favor de la pau i de la convivència i per rebutjar el terrorisme i la violència.